L'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda fa balanç de la temporada turística. Gairebé 2 milions de turistes, entre nacionals i estrangers, s'han allotjat en els seus hotels. L'ocupació ha baixat, però, un 5% respecte a la temporada anterior. Hola a tothom. L'actualitat hotelera encapçala avui un informatiu que presenta altres notícies. Resumim primer les més destacades en el sumari. El Fòrum del Mar ha consolidat Cambrils com a punt de referència d'aficionats i professionals de la gastronomia. Fins a aquest vespre es mantenen les classes magistrals i els espectacles de cuina en directe, en un certamen que enguany ha presentat Galícia com a territori convidat. La platja del Regueral de Cambrils és la millor conservada del litoral tarragoní, segons un estudi presentat per l'ONG Mediterrània. Aquesta entitat valora sobretot la qualitat de l'aigua i la conservació de la vegetació autòctona, com per exemple les posidònies. Una delegació de Gàmbia visita la cooperativa agrícola de Cambrils. La Generalitat de Catalunya ha organitzat aquest viatge en un projecte de cooperació amb el país africà. Gairebé 2 milions de turistes, entre nacionals i estrangers, s'han allotjat des del mes de gener fins al setembre del 2008 als hotels de la Costa Daurada. L'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda ha presentat avui aquestes dades. Ho fan unes hores abans que aquesta nit l'hotel Termes Montbrió aculli el 12è sopar de l'entitat, el que ha de ser un punt de trobada dels professionals d'aquest gremi, on homenatjaran les carreres professionals de tres hotelers de la zona. La dada negativa la protagonitza una baixada del 5% d'ocupació respecte al mateix període de l'any passat. Si durant el 2007 es va arribar a una ocupació del 81% de les places ofertades, el percentatge durant el 2008 ha estat del 76%. Tot i aquest lleu descens en ocupació, des de l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda s'ha valorat la temporada de manera molt positiva. Hem notat una tendència, lleugera tendència, a una mica d'augment del turisme estranger en detriment del turisme espanyol. Ha sigut una bona temporada d'ocasió, que ja afirmaríem que totes les temporades fossin així, tot i que hem baixat uns quants punts en relació a l'any passat. Esperem que aquesta tendència no continuï anant endavant i es prolongui cap a l'any que ve. El mercat britànic continua sent el mercat estranger que més visita la Costa Daurada. Anglaterra i Irlanda representen un 56% del total d'estrangers que visiten la nostra costa. Quant a pernoctacions, la mitjana de dies d'estada s'ha mantingut respecte a l'any passat en una mitjana de 4,7 nits. Per altra banda, la presidenta de l'associació, Maria Eugènia Arbó, ha volgut remarcar la importància de seguir potenciant la marca Costa Daurada. Ha recordat la proposta que recentment han presentat a la Cambra de Comerç de Reus per incorporar la marca Costa Daurada a l'aeroport de Reus i la nova estació del corredor del Mediterrani, en un intent d'incrementar el reconeixement d'aquesta marca turística a nivell europeu i de l'estat espanyol. Crec que hem de fer un esforç perquè a nivell de territori veiem més, o sigui, tinguem molt clar que nosaltres hem de vendre Costa Daurada i que quan el client arribi aquí vegi tot el que pot elegir i que no vingui una vegada, que un dia que vingui a Salou, que vingui a Cambrils o que vingui a La Pineda, tingui molts més temes, productes que pugui agafar i pugui gaudir a la nostra zona, o que diu aquí, a les comarques de l'interior, que no pas agafar i mirar-ho des d'un punt de vista molt més localista, que no afavoreix ni a l'empresariat ni al territori. En aquest context de cooperació, l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda ha editat per segona vegada un plànol amb el patrocini de la Cambra d'Indústria, Comerç i Turisme de Reus i del Patronat de la Diputació de Tarragona i la col·laboració de Port Aventura i els Patronats Municipals de Turisme de Salou, Cambrils i la Pineda Platja Vilaseca. En aquesta edició s'afegí la informació dels hotels, la situació de l'aeroport de Reus i estació de l'AVE a Perafort i les principals vies de comunicació per mirar de facilitar l'accés a la zona als 2 milions de turistes que cada any visiten la Costa Daurada.
El Fòrum del Mar està convertint Cambrils en punt de referència dels aficionats i professionals de la gastronomia. Més de 5.000 persones han trepitjat ja el recinte situat al Parc del Pescador. Les classes magistrals, els espectacles de cuina en directe i les degustacions continuen fins aquest vespre. Tot plegat en una primera edició del certamen que enguany presenta a Galícia com a territori convidat. El territori convidat d'enguany al Fòrum del Mar és Galícia. Ahir a la tarda, José Canas, del col·lectiu de Cuina Nove, que agrupa joves cuiners gallecs, va oferir la ponència al paisatge culinari de la Nova Galícia. Una demostració de cuina inspirada en la tradició, combinant amb elegància ingredients del mar i de la terra, amb la pretensió de fugir dels tòpics que rodegen la gastronomia gallega. Una cuina senzilla, amb productes autòctons i potents. Tiene muy poquitos misterios. Es bastante clara y nítida y bastante sencilla. Sencilla en lo que también en lo complicado que tiene la sencillez, ¿no? Pero son productos muy de allí, o sea, de mar o de tierra adentro. Lo que hemos traído aquí es más que nada es mar y después tiene elaboraciones también pues muy sencillas, ¿no? Y yo creo que, bueno, pues que es eso lo que tiene la cocina. La tarda continuava amb Paco Pérez i les excel·lències marineres de la Costa Brava. Molta gent interessada en les ponències i en les activitats del fòrum. Pues la mateixa que la cuina mediterrània nostra, no? Del Mediterrani. Pues molt de producte, molt variat i un producte molt bo que el tenen a primera mà, o sea que des de la mar a la cuina. L'Aula del Gust tenia ahir a la tarda com a protagonistes els vins i formatges. Una degustació guiada que va anar a càrrec del director del Fòrum Gastronòmic, Pep Palau, i Antoni Bru, del celler de l'Espic de Falset. I també... també els vins dolços a càrrec de Pedro Cabanillas, professor i enòleg de la Facultat d'Enologia de la Universitat Rovira i Virgili. I aquest matí han continuat les activitats pels congressistes. El primer d'entrar a la cuina era Jouni Tormanen, amb la seva ponència La Provença mira al mar. El matí ha continuat amb Jean-Luc Figueres i l'Alta cuina del mar Mediterrani. I acaba amb Luigi Pomata, que mostra tot allò que sap sobre la tonyina. A l'Aula del Gust avui es faran degustacions de tonyina, ostres i cava i vins de varietats autòctones. El Fòrum del Mar posarà punt i final aquesta tarda, quan l'Aula del Gust i la cuina acullin les últimes activitats.